Bueno, us dono la benvinguda a tots una altra vegada amb aquest webinar, com cada dimarts i dijous. Aquesta vegada amb la companyia del Fernando Blanco i la Mary Baró, de l'empresa 6è Grau, uns altres dels nostres proveïdors de formació que ens estan ajudant amb aquests webinars i de manera desinteressada, als quals, òbviament, us donem moltes gràcies a qui ho feu i que ens doneu aquests coneixements que ens van molt bé en aquesta època i que ens ajuden a seguir aprenent durant aquesta època una mica estranya, d'una manera. Sí. Comenceu, digueu. Hola, bon dia a tothom. Ja l'Estela s'ha presentat. Nosaltres som consultors de 6è Grau, és una empresa de màrqueting online. I avui farem una mena de ponència en duo a la Meritxell Baró, que també és consultora de l'empresa, sobre el que és mantenir la marca viva durant el confinament. Quan parlem de confinament, no parlem només d'aquest confinament que d'alguna manera s'està acabant, sinó que, vista les notícies, això pot tornar a passar en qualsevol moment d'una o altra manera. O sigui, que les polítiques que s'haurien de seguir haurien de ser les mateixes. La primera part, la que jo faré l'entrada, serà una exposició sobre el comportament del públic, parlem del gran públic, a partir d'aquesta situació excepcional. I després la Mary parlarà de casos puntuals d'empreses que han desenvolupat accions referent a aquest tipus de mantenir la marca viva, algunes de les quals van fer-nos saltes i algunes de les altres no. Així que acto seguit, compartiré la pantalla i, bueno... comencem. No sé si es veu bé tot. Sí, es veu bé. Vale. El primer tema a tenir en compte és l'escenari. És l'escenari en el que estem ara mateix. L'empresa Ipsos, és una de les grans consultores, ha fet un estudi de totes les fases emocionals en què ha passat el públic. Aquesta situació d'estar confinats no només ens ha afectat a nivell personal, sinó que les coses van molt per darrere, va per el tema no només econòmic, sinó com un tema molt psicològic. I aquestes són les etapes en les que, segons Ipsos, la gent ha passat. Les etapes, són les etapes d'una darrere de l'altra, nosaltres el que hem posat és l'espai temporal. La primera va ser la incredulitat, la gent se va trobar el 14 de març que la vida l'havia canviat i que la cosa que parecia que Xina estava tan lluny de cop i volta la tenien aquí al costat, Igualada estava tancada i ja tenien un cas aquí a Andorra. I a partir d'aquí, les mesures de les administracions de cada país, la gent va començar la preparació i l'ajustament. Una mica així, a salto de mata, en una situació absolutament excepcional, la gent que hi ha de cop que era testimoni d'un fet històric, i va començar la gent a aclimatar-se. Entre la sorpresa de tenir els nens a casa, de no treballar, i algunes empreses tancades i l'efecte del comerç, a partir de l'aclimatació, de començar a prendre consciència del que està passant, ja estem a la meitat de maig i comença a haver-hi, per una banda, veus de resistència, estem escoltant les notícies d'Espanya, que la gent comença a sortir i a saltar-se les normes, com aquí ha passat també en menor medida, perquè se combina que comença a veure-se d'alguna manera la llum al final del túnel, com que això tindrà una salida temporal, però per altra banda comencen a endevinar-se o comencen a percebre-se les conseqüències que deixarà això. Un cop que assumim, això ja entrarem en el que és el final de mes i el que serà el pròxim mes, en què ja hi haurà un alleujament, perquè la gent ja sap de què va això i més o menys quin és l'escenari que l'espera, però comencen a aparèixer els primers temors. Avui estem escoltant les notícies de que comença a haver casos de contagis en menors, a la qual cosa s'obre un nou escenari. Com us deia, l'impacte que ens dona el gran públic, quan parlem del gran públic, estem parlant dels que són els nostres clients. Nosaltres aquesta ponència la fem des del punt de vista de l'empresa. Se dona en dos aspectes principalment. La primera és un aspecte psicològic, que és, comença la gent a tenir por. Aquesta és una notícia de dilluns, de que dilluns passat, en la qual això de la titular de portada, de la por de sortir de casa. El mitjà realment també està fent com una mena de caixa de ressonància de les notícies que són més impactants. Llavors la gent comença a estar intranquil·la, fins i tot al punt que avui nosaltres si llegim premsa estrangera, premsa espanyola sobretot, hi ha molts dels espais on estan en la fase 1, la gent no sortirà al carrer igual. I també deien que havia bars que estaven obrint i no venia ni el 30% del que venia abans, perquè la gent té por de sortir, la gent no sap ben bé quina és l'expectativa. Ja el coronavirus ha passat a ser els coronavirus,
Hi ha gent que diu que això té lleus mutació, hi ha gent que diu que estem davant d'un coronavirus que no té res a veure amb això, amb la qual la vacuna no servirà per res. O sigui, que les resistències són moltes i les conseqüències de cara a les nostres empreses són evidents. També, per una altra banda, toca la part econòmica. Aquest també és una captura de pantalla del tabló de dilluns en la qual totes les notícies apunten que la gent se pot quedar sense feina. O si no, almenys que la part econòmica les tocarà de cop. Què provoca això? Per nosaltres el que provoca és un doble efecte. Per una banda, nosaltres el que tenim és el confinament obligatori, el confinament que marca la llei, però per una altra banda està el que és el confinament psicològic, que és el que afecta tant a la por que jo puc tenir a tornar a... o que la malaltia no sigui aquella que era molt contagiosa però que no era tan mortal, a una cosa que no sé fins a quin punt afectarà els meus fills, però per altra banda començo a sentir molta inseguretat en el sentit econòmic. Això el que provocarà serà, de cara a les nostres empreses, de cara als nostres comerços, un confinament real. O sigui, la gent no s'acostarà tan ràpid com nosaltres pensàvem. Nosaltres teníem la idea de que el dia que acabés això, la gent aniria i faria cua a les nostres botigues i compraria de tot. I no, nosaltres reflexant-nos en el que està passant a Espanya, la cosa no està passant tan així. Conforme van obrint les coses, la gent no té tanta expectativa. I ja se comença a parlar dels riscos que hi haurà en llocs tancats. Avui sortia a la premsa que fins i tot parlar de llocs tancats podria contaminar perquè queden les partícules flotant. O sigui, hi ha molta... més que una pandèmia, hi ha gent que diu que es diu una infonèmia. O sigui, hi ha molta informació. I tot aquest clima afecta l'economia i el tema que afecta l'economia afecta a les nostres marques. A la qual cosa, nosaltres què pensem que ens trobarem? Nosaltres que ens hem basat una mica extrapolant per al cas d'Andorra estudis que venen tant d'Espanya com de França com dels Estats Units, que són les fonts que més o menys tenim a l'abast per poder consultar, passar-la a un mercat com aquest, que tot i que ser petit, té un consum intern que és el que és, i a l'expectativa dels turistes que poden llegar a venir en algun moment quan s'obren les fronteres i quan se comenci a tratar aquest tema des d'un nou punt de vista. I tindrem 5 elements clars. En principi, el missatge sanitari ja estarà comoditzat. Nosaltres, les nostres empreses, fins ara, el que estaven treballant en el concepte de aquesta empresa, aquest local, estarà segur. Aquí no podràs contaminar-te. El meu restaurant té totes les condicions perquè el dia que obri te cuidarem i aquí podràs estar segur. Tot el nostre personal ja ha passat per les proves o no té o el que sigui. Arribarà un moment que aquest missatge sanitari ja estarà comoditzat. O sigui, ja donaràs per fet que si un negoci està obrint, aquesta condició ja estarà coberta. Se parlava fins i tot de l'etiqueta de COVID-free, però és que psicològicament no veniràs més, no aportaràs un valor afegit a l'hora de dir que la meva empresa està neta, que el meu despatx està net o que els meus empleats estan tots, que prenen les mesures corresponents. Un altre dels problemes que nosaltres entenem és la incomoditat per consumir. De cop i volta nosaltres anàvem a un supermercat i feien la compra, o un centre comercial i feien la compra. De cop i volta ara ens trobem que hem de fer cua per entrar a un supermercat. És una situació que és absolutament inèdita i és absolutament trencadora per el que era la situació. Nosaltres tenim, per exemple, pensem en veu alta, un via moda, el que era un options un dia del cap de setmana. Això era un formiguer de gent. La pregunta és, la gent farà cua per entrar a comprar roba? A més, el que s'ha creat una situació que és que com que s'ha prohibit la venda i la difusió de productes que no eren de necessitat, que és un tema que tocarem ara, la gent és com que ha tingut durant 2 mesos lluny el seu objecte del desig. Aleshores, les empreses hauran de reacostumar al públic a desitjar el nostre producte. Sabem que les necessitats són humanes, però el desig ha de treballar-se. Aquesta incomoditat per consumir el que farà que les empreses hagin de declarar-se friendly. Tot i que tinguin aquests problemes, perquè les cues al supermercat se continuaran fent i les cues a les botigues se continuaran fent. Però de quina manera jo puc convèncer el client que vingui i que la marca sigui friendly, que durant aquest confinament jo sé que m'espera una situació que pot ser que no sigui incòmoda, però que aquesta marca està amb el consumidor.
Després la por la incertesa econòmica, que ve enllaçat amb el concepte del consum responsable i la resistència a la despesa. Aquí hi ha una part que hi ha una gran part política i fins i tot ideològica. S'està repetint fins a l'hartazgo aquest discurs de hem consumit massa abans, no hauríem de començar a consumir lo necessari, perquè si fins ara fa un mes i mig els governs, les administracions, ens han limitat la compra a lo que era necessari, no podem vivir en aquesta política de lo necessari, ens han convertit tots en una mena de Greta Thunberg, no? I la pregunta és, això no està torpedinant també la nostra línia de flotació del nostre model comercial? Entonces aquí també és un treball que s'haurà de fer per convèncer a la gent d'aquest tema del consum responsable i de la resistència a la despesa de només lo necessari, és un tema que d'alguna manera tots haurem d'intentar escombrar. Perquè això és un gran pes que jo, a la meva opinió, s'ha treballat mal durant tot aquest temps perquè ha allunyat al consumidor de la botiga o del comerciant. I després hi ha un gran tema, que aquí sí ens toca de prop, que és, per una banda, el tema del suport al comerç local, és un tema que s'està parlant dia sí dia també, que té tots els elements positius, perquè és allò de que si en aquest moment no ens ajudem entre nosaltres, qui ens ajudarà a sortir del pou. També tenim, per una altra banda, fins a quin punt nosaltres podem ajudar a aquest fenomen. I aquí comença a donar-se el tema de la incomoditat per consumir, la resistència de l'empresa i després el preu i el just in time. Què vol dir amb això? Si jo vull comprar roba, o si jo vull comprar un producte, el que sigui, un martell, no sé, no importa, sigui el que sigui el producte, i resulta que me resulta difícil comprar-lo, resulta que me resulta complicat anar perquè he de fer cues, resulta que tinc els horaris reduïts, el primer que penso és per què no compro per e-commerce. I malauradament, tot i que hi ha molts projectes que estan treballant per fer e-commerce a nivell local, hi ha una marca que això ja ho té solucionat, que és Amazon. Entonces, el tema del top of mind, que es lo que nosotros primero tenemos al cap, que es algo que perseguimos, cual seguro que trabajamos en marketing, perseguimos que las nuestras marcas aconseguen el top of mind, es el efecto que cuando tú penses en una alternativa o una situación incómoda o una situación que no sigue avantajosa, penses en el meu producto. Y en aquel caso, sí que habrá una gran moguda referente al soporte al comercio local, pero yo también habrá de lluitar contra el preu y el just in time, que això ja, Amazon és un tema que Amazon és el sentit, ja ho té solucionat. Quina és la meva visió per poder solucionar aquest tema? És una paraula que està molt de moda, però que realment s'hauria de portar més a la pràctica, que és innovació. Va passar, explico una situació molt particular, dissabte passat, aquest no de l'altre dissabte, el meu fill volia, aquestes coses tenen els nens, volia uns cascos de la PlayStation, i era dissabte. Està clar que no sabia on comprar-lo perquè estava tot tancat, les botigues d'electrònica només podien fer guàrdies per servei tècnic, etc. I una persona, un client justament em va dir, per què no contactes en la pàgina de WOM, de la petita empresa que està d'Escaldes, que te la porten a domicili. Total, que vaig contactar amb l'empresa WOM que està tancada per la pàgina web, que és una pàgina web que no estava pensada, perquè WOM com tantes empreses des del 14 de març l'ha pillat a contrapeu i no ha pogut desenvolupar una estructura d'e-commerce. Però tenia una pàgina en la qual estaven els productes dels quals jo tenia un, entonces l'única cosa que havia de fer és agafar el producte, enviar un mail o un WhatsApp i ells te lo portaven a casa. Conclusió, una petita empresa d'Escaldes amb la botiga tancada em va servir el producte a Uinyà en 3 hores. Ha donat un servei amb les eines tecnològiques que tenia i amb els recursos humans que tenia, un servei millor que Amazon. A la qual cosa vull dir, sí que Amazon és un monstruo, ho tenim clar, però aquí nosaltres també tenim algunes alternatives. Que això ens ajudarà a futur, no ho sé, però estem en un procés des del confinament definitiu fins a l'obertura en què haurem d'innovar molt, haurem de pensar molt en els recursos que tenim i com optimitzar-los, perquè hi ha molt espai per treballar. Què esperen els consumidors a partir d'aquí? Perquè el fet d'haver estat els consumidors tancats durant 2 mesos també les ha canviat el xip con Kidio, també ens ha fer veure la realitat d'una altra manera. Nosaltres entenem que hi ha una part que va
de cara a la empresa y de la otra part va de cara a lo que ha cambiado el consumidor. Aquest és un gràfic de Kantar. Kantar és una alta consultora, que també la citarem un cop més. És una consultora internacional en la qual ha fet una campanya. Això, aquest gràfic correspon a una època fora de confinament, però explica què passa quan una empresa no publicita, quan una marca no publicita. Entonces, aquí és una campanya que s'ha fet d'un període amb 40 marques durant 2 anys, que va passar amb 191 campanyes en què havia marques que desapareixien i altres que continuaven. I el fet és que si tu no fas publicitat, i quan fem publicitat, diem, quan tu no fas comunicació, la teva marca perd presència de manera radical. O sea, deixa d'estar en el top of mind, que vol dir deixa d'estar en el cap del consumidor. ¿Qué significa això? Que sí, o es la recomendación que nosotros fem, las empresas han de estar a internet, han de estar fent la comunicación que puguin o la comunicación que millores y surti, solas o acompañadas, para no perder el fil de estar en el cap del consumidor. Porque en el momento que perds el cap del consumidor, la competencia es molt més dura, porque no només has de remontar la teva propia imatge, sino que a mes has de remontar el espai que has perdut porque te va a menjar la competencia. ¿Y cómo ha cambiado yo de cara al consumidor? Es que al marzo y al abril era el momento que las marcas acompañaban al consumidor. He visto un mundo de campañas en que tenían todo el mensaje muy vinculado a el agraïment al servei sanitaris, el de això sortirem tots junts, aquest missatge que s'han també d'alguna manera aquestes alçades després de 2 mesos s'ha comoditzat una mica. En canvi, tenim la sensació que en el que estem de maig i el que serà l'obertura, amb tots els efectes negatius que ja hem parlat, que era tant la por a la malaltia com a la incertesa econòmica, que és el moment de les marques líders. El ser humà necessita lideratges, o sigui, si no, els polítics serien a l'atur. Entonces, necessiten que les marques facin el seu, i les marques líders són les que combinaran 4 factors. Un és serveis, el servei davant de tot. Una altra cosa molt important són els valors, que té a veure amb això que estem dient, és de quina manera la marca està amb les persones. Ja ha deixat d'acompanyar-la, sinó que té uns valors que són comuns a l'empresa, al públic. Aquest concepte fa el branding, emporteix la marca, i el protagonisme, o sigui, estar en tres presents. O sigui, ara mateix les marques han d'estar en el redil, han d'estar en la lluita. De quina manera? I allà veurem com canvia una mica l'escenari, perquè aquest és un estudi també de Kantar, i aquest estudi de Kantar sí s'ha fet durant aquest període de confinament, aquest estudi, aquestes estadístiques són noves, són de final del mes passat. I les tres primeres, hem agafat les parts que fan més aquesta xerrada, parla de les tres expectatives que té el gran públic referent a les marques i les 2 coses que posen per davant. La primera, el 80% de la gent estava a favor que les marques continuïn publicitant-se. Només hi havia un 5 o un 7% que deia que les empreses haurien de cridar-se a silenci. Era molt minoritari. Però què passava? Les marques no volien que les marques aprofitessin la situació per autopromocionar-se. Havia quallat, d'alguna manera, aquell missatge que deien que, per exemple, les empreses que tinguessin productes de primera necessitat no podien aprofitar per vendre o per promoure un altre producte. Aquí és un tema que és discutible, jo puc estar a favor o en contra, però, de fet, el gran públic ha comprat aquesta idea i deia, vale, jo vull que te promociones, jo vull que m'acompanyis en aquell moment, però tampoc no te passis. I sí que importava molt era que informin sobre els esforços per afrontar la situació. Les empreses, per primer cop, després del boom de les xarxes socials en les quals les empreses començaven a tenir cara, el públic començava a dir, vale, tu tens cara, tens una personalitat, explica'm què has fet per afrontar aquesta situació. I té un tema molt important, que el 22%, segons l'estudi de Kantar, deia que el públic premiaria les empreses que se comprometessin amb els treballadors. Fixeu-vos que tot té a veure el que parlàvem al principi. O sigui, el públic, per una banda, estava una mica espantada per el que podia passar, però d'altra banda, donaria suport a aquelles empreses que explícitament recolzessin o donessin unes garanties que els seus treballadors continuarien tenint feina. I després, per una altra banda, el que sí que volia és divertir-se. El que volia és distracció, no volia rotllos. Al principi sí que estava molt bé aquell efecte de sortir tots junts i tal, però el que la gent volia és deixar de pensar una mica, perquè la crisi ja estava, ja saben que la cosa que ve és complexa, entonces jo necessito que la marca
puc divertir-me, distreure-me. En definitiva, avui en dia, els missatges emocionals poden ser percebuts com superflus. De fet, si vosaltres busqueu en Google Corona Washing, és un efecte que està parlant als Estats Units i a Anglaterra, sobretot, que són empreses que no tenen res a veure amb el tema de ben públic, que surten ara a parlar del compromís i les coses que poden fer per estar en línia amb la crisi del coronavirus. I la gent, la veritat, que no acaba comprant aquest projecte. O sea, també s'ha de tenir cura de fins a quin punt jo faig promoció de la meva marca dient que estic compromès amb la situació actual. Dit això, en el context actual, les marques han de prioritzar missatges racionals i informatius. O sea, ara mateix la gent sí que te pot comprar un missatge que pot ser de índole de comercial o de índole promocional de la marca, treballar el branding, però la gent ara està agraint que sigui el missatge racional, que te tractin empresa, consumidor, en una situació excepcional. I que les empreses que demostrin lideratge són les que guanyaran el top of mind. O sea, les empreses que puguin en aquest moment explotar aquesta situació d'estar de cara i liderar al gran públic en aquesta situació són les que el dia de demà, o el dia de demà, vull dir, quan s'acabi aquesta crisi o quan s'hi vagin acabant les successives crisis, puguin tenir el favor dels seus consumidors a l'hora de comprar. I hem vist que d'alguna manera, referent a això de que empreses que puguin liderar o sectors que puguin liderar o liderar el canvi en aquest moment que estem sortint del confinament o que estem en el confinament, hem agafat algun dels sectors. Entonces, per exemple, assegurances i banca són dos sectors que estan treballant molt en el sentit, o que haurien de treballar molt en el sentit de donar solució a problemes determinats. O sea, ara mateix estem tots una mica tocats en que no sabem ben bé què va passar. Aquests són sectors que estem veient que hi ha accions molt interessants que s'estan treballant justament per dir estem amb vosaltres, som una empresa de servei que pot ajudar a solucionar alguna situació puntual que se pugui donar. Després, el tema de l'hoteleria. L'hoteleria és un tema molt complex perquè la gent el que vol començar és viatjar. Tota la gent que està l'estan dient. La gent el que més troba a faltar és viatjar. Se sap que les pròximes vacances la majoria seran en cotxe. Això ho estan dient, en que estàs tant a Espanya com a França. Més enllà del tema de les obertures de les províncies a Espanya i no sé ben bé com s'està desenvolupant a França. Però tothom diu que la gent se mourà en cotxe, principalment, i a la qual cosa hauran d'anar a un hotel. Entonces, com pot vendre l'hotel? Per les avantatges de la destinació. Aquí serà molt complicat vendre que l'hotel està desinfectat. No és una línia de comunicació molt efectiva, per a qual cosa haurà de ser aspiracional, 100%. Després del tema de les empreses de construcció, les empreses de material de construcció i tot allò que faci a la millora de la IA. La gent començarà a estar molt més de temps a casa seva. Les inversions, se calcula que les inversions en millorar les cases seran exclusives i seran des de comprar aquell capritxet que jo tinc de posar al menjador fins a fer reformes o fins a pintar el pis. Perquè la gent està destinada a estar molt més de temps a casa. I això està vinculat també a restauració. Restauració encara no se sap ben bé com s'obrirà. Avui sortia al diari d'Andorra una foto d'un prototip d'un restaurant d'Itàlia que era absolutament surrealista, en el qual no només està separat amb panel, sinó que està separat de panel a la persona que tens endavant, a la qual això és una autopista de la gent que no vagi a dinar fora ni vagi a sopar fora. Què va passar? Aquí explotarà el model de takeaway, explotarà el model de delivery i té a veure amb lo de la millora de allà. Tu faràs la teva casa el més còmoda possible per poder consumir aquests productes. I per últim, vinculat a l'hoteleria, estava la del turisme emissor. Les empreses que fan turisme d'emissió també el que podran vendre és la garantia de que aquell lloc tindrà les característiques pròpies per no contaminar-se d'alguna manera, però sense dir-ho específicament. La conclusió és que, tot i que tots els sectors tindran la seva oportunitat, que tots els sectors hauran d'entrar en aquesta renovació, res no serà com abans a l'hora de comunicar, hi ha unes línies clares, però el que sí que cal és que les empreses no surtin d'internet, perquè avui estava llegint un article en la revista de marketing que deia que el que 2020 i 2021 caurà en picat serà la inversió publicitària offline i totes les accions offline se cauran al punt de posar en perill més d'una plataforma,
però l'online s'ha d'estar. S'ha d'estar en la manera que es pugui. Aquí no hi ha condicionants i no hi ha molta literatura prèvia. Mai havia passat això, però això pot tornar a passar. Así que ahora la dejo a Meritxell, la consulta de Meritxell, que ya parlará de ara què fem. Moltes gràcies, Fernando. Doncs, us comparteixo el PowerPoint. Molt bé. Es veu? No. No? A veure... Ara, es veia. Sí? No, ara no. Ara sí. No? Sí, val. Gràcies. Bé, doncs, a partir de tot el que ha exposat el Fernando, no? del que ha passat i del que és possible que passi, doncs ara ens plantegem una mica, doncs, i ara què fem, no? I sobretot ara què fem, doncs, en una situació en què cada dia en els mitjans de comunicació veiem titulars com aquests, en què se'ns està doncs, dient clarament que el consum d'internet està augmentant moltíssim i que, per tant, és superimportant estar a internet, ja sigui doncs, en pàgina web, en xarxes socials, etc. No? Bé, doncs nosaltres, a partir d'aquí, doncs, ens hem volgut centrar en un informe que s'ha extret del confinament a Xina, d'acord? Doncs que són els primers que van estar confinats i que, per tant, doncs ens donen algunes idees de què pot acabar passant aquí o de què podem fer nosaltres, val? Doncs a Xina, durant el confinament, els pressupostos de màrqueting es van basar 100% al que és online. És a dir, que es van deixar les accions offline, d'acord? Aquí nosaltres ara ja estem començant a fer una petita obertura dels comerços, d'acord? Doncs igualment sí que podem seguir doncs, invertint molt en online, d'acord? 90% potser ara doncs, seguir invertint en online, d'acord? Que encara continua a ser internet doncs, una mica l'aparador de les nostres botigues o la nostra manera d'interactuar amb el client, ja que encara doncs, ens deixen obrir molt a poc, d'acord? D'altra banda, un altre punt interessant que ens sembla important a destacar d'aquest informe que es va a dur a terme a partir del cas de Xina és quins sectors van incrementar, no? Doncs d'una banda, tot el relacionat amb sanitari, doncs evidentment, doncs, perquè es tracta de la pandèmia del Covid, i també d'altra banda el que és educació online, doncs una mica el que estem fent ara, en aquesta webinar, una manera doncs d'estar al costat de les persones a través d'internet. Doncs aquestes dues plataformes que van incrementar tant ja ens poden donar una mica algun indici, alguna idea de què podem fer nosaltres també a partir d'ara. Un altre punt interessant d'aquest informe és cap a on s'orientaven els objectius de màrqueting de les empreses durant el confinament. Doncs molt tema de posicionament de marca, de responsabilitat social corporativa, doncs el que deia el Fernando, què s'està fent, no?, per ajudar les persones i també crear una experiència pel client doncs, positiva durant la crisi, a part, evidentment, no, també doncs, de buscar una mica aquest enfocament cap a les vendes. I com a tercer punt, però no més important, de fet molt important, ens ha semblat destacar l'auge que han tingut els vídeos, però sobretot els vídeos curts en xarxes socials durant aquesta època de confinament. I per això mencionem una dada important sobre la xarxa social TikTok, que durant el confinament a Xina doncs, va augmentar en 360 milions de visualitzacions, d'acord? Per a aquells que no sabeu el que és TikTok, suposo que alguns ja coneixereu aquesta xarxa social, però per a aquells que la desconeixeu, doncs que sabíeu que TikTok era una xarxa abans del confinament molt, molt utilitzada per el que és la generació Z, no? Doncs aquests joves de la nostra societat, i que amb aquest confinament que hem passat molt temps a casa, doncs al final TikTok s'ha augmentat moltíssim el seu ús, però no només a aquests joves de la generació Z, sinó per a tothom. És a dir, que homes, dones de totes les edats es troben a TikTok ara mateix, d'acord? Per tant, TikTok, doncs per què no, pot ser una xarxa social que nosaltres busquem una estratègia per fomentar la nostra presència online, d'acord? Doncs moltes vegades hi ha persones que diuen que TikTok és més doncs, per buscar un sentit humorístic, però la idea aquí és que nosaltres busquem una estratègia adequada per a la nostra empresa, doncs en el cas que vulguem aventurar-nos en el que és la xarxa social TikTok,
doncs, per ser veritablement efectius i sempre, sempre intentar no malmetre la nostra imatge de marca. D'acord? Doncs bé, a partir d'aquest informe, nosaltres hem destacat algunes conclusions també que ens serviran doncs, per intentar veure com enfoquem nosaltres també el nostre màrqueting i què fem per a la nostra empresa. Doncs tornem a reprendre la idea aquesta de que la majoria dels esforços se centren en el que són accions online perquè és la manera més propera que tindrem d'estar en contacte amb el nostre públic, amb el nostre target, d'acord? I per tant, l'ideal és detectar oportunitats que ens puguin fer arribar a aquestes persones. Per tant, intentem doncs, innovar una mica, no quedem-nos parats en el que feien abans, perquè la situació ha canviat, d'acord? Estem en una situació superdiferent al que estàvem vivint abans i, per tant, també hem d'adaptar i hem d'aprofitar aquestes oportunitats, com pot ser, per exemple, tornem al tema de TikTok, no? Per què no doncs, aprofitar aquesta xarxa social com a oportunitat, d'acord? Aleshores, la idea, una mica l'objectiu, les estratègies de màrqueting, doncs, enfocar-les, evidentment, a la conversió en vendes, però també pensant en que nosaltres per convertir en vendes doncs, hem de ser eficients, d'acord? I hem de ser eficients doncs, garantint, per exemple, el que és doncs, la seguretat en els pagaments, la logística, jo seré capaç de portar, per exemple, aquest producte amb aquesta persona, tinc suficient stock i el tinc adequat en el que és la meva pàgina web, per exemple, en cas que tingui una pàgina web de tipus e-commerce, d'acord? I ja que estem doncs, parlant del tema d'e-commerce, doncs, ens agradaria doncs fer un especial incís aquí en que ara sí és el moment d'estar online. Potser hi ha moltes empreses doncs, que estan pensant en convertir la seva pàgina web en una pàgina de venda o inclús n'hi haurà doncs, que no tenen encara pàgina web i que volen directament doncs, fer un e-commerce per poder vendre online. D'acord? Nosaltres us recomanem que no us precipiteu, d'acord? Que per estar online s'han de fer les coses bé. És millor fer les coses bé que fer les coses ràpid. Doncs, si nosaltres volem llançar un e-commerce, pensem en que aquest e-commerce, què vull jo que sigui en un futur, d'acord? Pensem que nosaltres farem una pàgina web perquè pugui estar encara vigent d'aquí a 7 anys, per exemple, d'acord? No és perquè només la utilitzaré un mes. Llavors, si nosaltres invertim temps i diners en crear un e-commerce o en desenvolupar un e-commerce, doncs pensem, per exemple, què necessitaré jo dintre de 7 anys? Voldré fer, per exemple, cupons per les persones que em compren? Doncs bé, superimportant. Ara mateix, sí, és important estar online, però primer pensem com ho farem, d'acord? Què vull jo en un futur? I precisament és això que diem sempre pensar a llarg termini, d'acord? Ara que desenvolupem aquestes estratègies online. I sempre tenint en compte doncs, que la situació ha canviat i que, malauradament, pot tornar a produir-se aquesta situació de confinament. Per tant, sempre pensar en el futur i no només ara en el moment que estem vivint, val? I els dos últims punts de conclusió d'aquest informe extret del que ha passat a Xina que volem destacar doncs és la inversió en imatge corporativa, el que deia el Fernando, no? També doncs, explicar quines accions s'han dut a terme doncs, per acompanyar a les persones tant durant l'època de confinament com després. I l'últim punt, doncs, tots els productes relacionats amb l'àmbit doncs, sanitari d'esterilització, desinfecció, que han pres molta importància, com hem vist abans, de les dues indústries no, que més han crescut a Xina i que, per tant, si nosaltres tenim algun producte que pugui relacionar-se amb aquest àmbit o ens podem enfocar d'alguna manera en aquest àmbit, doncs també pot ser una oportunitat per generar resultats per a la nostra empresa. Us deixem a baix d'aquesta diapositiva, si veieu com es diu l'informe, un enllaç per si vosaltres voleu veure doncs, més conclusions que se n'han extret i informar-vos en més, però bé, nosaltres a partir d'aquests punts creiem que ja és un punt de partida molt important per vosaltres doncs, perquè veieu quines estratègies voleu desenvolupar, d'acord? De totes maneres, per nosaltres doncs, són punts concrets i creiem que doncs, us ajudaran molt en aquest sentit. Aquí us deixem un gràfic que resumeix una mica doncs, les indústries més emergents després d'aquest brot de coronavirus. Com veieu, se subratlla molt el tema d'educació online, que ja ho hem dit abans,
però també hi ha altres indústries, com per exemple l'entreteniment online, les consultes online, les plataformes de vídeo, tornem al que és el vídeo, com hem vist abans, doncs que la importància que havien pres els vídeos curts al que és a Xina, no? Doncs això també ens dona una mica un focus, no? De aviam cap a on ens podem dirigir i què podem fer. De totes maneres, nosaltres, doncs, evidentment, doncs, per mantenir viva la marca aquests dies, l'aposta guanyadora és, sens dubte, per tant, internet, d'acord? Però no internet de qualsevol manera, sinó fixant-nos en què publiquem, com fem i quina estratègia seguim. D'una banda, molt important, doncs, publicar contingut rellevant, sobretot en el que són les nostres xarxes socials, i contingut rellevant relacionat també amb el context actual que s'està vivint. No podem parlar com si no haguessi passat res i tot aquest període de confinament no haguessi passat, d'acord? Per tant, sempre contingut rellevant. Un altre punt, doncs, demostrar un interès real per les qüestions socials, d'acord? Intentem no ser fatalistes, ja hem tingut molt, durant aquesta època de confinament, segur que n'heu vist, molts vídeos amb música trista, dient que us trobem a faltar i ui, que aviat passaran les coses. Això ja està, ja s'ha acabat, ja ho sabem, val? Ara el que es busca són continguts creatius, positius, optimistes, que ens ajudin a avançar i que ens expliquin què ens trobarem a partir d'ara. D'acord? En cas que no tingueu pàgina web, doncs, com hem dit, és hora de crear-la, d'acord? Però de crear-la bé, sempre pensant, planificant, creant des de zero una pàgina web, doncs, coherent. En cas que la tingueu, doncs, retreballeu-la, afegiu productes, afegiu informació perquè sigui el més completa possible. I en aquest sentit us volem, doncs, mencionar el que és el posicionament SEO, d'acord? És fonamental el posicionament SEO actualment. Per a aquells que no sabeu ben bé què és el posicionament SEO, doncs, quan, per exemple, nosaltres busquem SEO Andorra, d'acord, a Google, doncs serien els primers llocs que ocupen en aquest buscador, doncs els primers resultats que ens surten, d'acord? Aquest posicionament SEO s'ha d'intentar fer des de la creació d'una pàgina web, d'acord? Dintre del posicionament SEO influeixen moltíssims factors, com per exemple des de la URL que tenim nosaltres per la nostra pàgina web, des del nostre domini, passant per els textos que fem, passant, doncs, per les imatges que publiquem, com les hem pujat, d'acord? I això són coses que no es veuen directament quan nosaltres veiem una pàgina web, però que sí que estan al darrere i que ens ajuden a estar als primers llocs dels buscadors. Doncs, sobretot, fer èmfasi en aquest punt que és super, super important ara mateix. D'altra banda, també existeix un altre tipus de posicionament, el que nosaltres anomenem SEM, d'acord? El posicionament SEM és aquell posicionament en què es paga per aconseguir estar en els primers llocs dels buscadors. En aquest cas, la diferència principal és que si nosaltres optem per el posicionament SEM, possiblement sortirem en les primeres pàgines dels buscadors només mentre estiguem pagant per fer-ho. En canvi, per el SEO, sí que hi serem si seguim treballant la nostra pàgina a nivell intern, d'acord? Per tant, dos tipus de posicionament molt interessants que hem de tenir en compte a l'hora de crear i mantenir la nostra pàgina web. Publicitat SEM també pot ser en xarxes socials. Us recomanem invertir en publicitat SEM en xarxes socials per arribar a més gent, tindrem més interacció i ser més reconeguts, doncs, arreu d'Andorra o fora d'Andorra, això ja depèn d'on us dirigiu, d'acord? I per últim, tornem a l'experiència interactiva. Per ser una aposta guanyadora dins d'internet la nostra empresa, doncs el mateix, generar conferències online, retransmissions multivídeo, fer vídeos sense por, evidentment sense malmetre la imatge de la nostra empresa, d'acord? I doncs buscar aquesta experiència interactiva que ens permetrà conèixer què necessiten els nostres consumidors, què volen, què busquen, i nosaltres, doncs, anar adaptant i enfocant els nostres continguts en relació, doncs, amb aquesta experiència interactiva que aconseguirem gràcies a vídeos o simplement escoltar-los, d'acord? Molt bé, doncs ara expliquem una mica què són xarxes socials, què cal evitar, ja que hem parlat una mica del que és important en les pàgines web, com és, per exemple, superimportant el posicionament SEO, SEM, etcètera, d'acord? Doncs passem una mica al que serien xarxes socials i en què cal evitar. Doncs nosaltres destaquem principalment evitar deixar morir les nostres xarxes socials, evidentment
no parla tampoc com si no haguessi passat res, no? Com si aquesta epidèmia no haguessi passat, d'acord? Nosaltres hem vist moltes empreses durant aquesta època de confinament que han deixat de publicar d'un dia per l'altre, d'acord? Això és dolentíssim per una marca, perquè tu deixes d'estar present per als teus clients, per als teus consumidors en un moment que et necessiten, d'acord? Que necessiten saber que estàs allà, doncs que tu estàs passant pel mateix o que estàs buscant solucions a oferir-los, d'acord? Per tant, deixar morir les xarxes socials mai. En aquest sentit, m'agradaria puntualitzar, abans estàvem parlant de si nosaltres decidim doncs, entrar a TikTok, per exemple, d'acord? Si nosaltres decidim entrar a una xarxa social com TikTok o sigui Instagram o Facebook, LinkedIn, qualsevol, les xarxes socials han d'estar vives, d'acord? Nosaltres no podem entrar a les xarxes socials per un mes i després dir, no, mira, jo a partir d'aquest mes ja està, ja m'estan anant bé les coses, les deixo morir. No, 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 les xarxes socials hem de tindre un planning, d'acord? Han d'estar vives i les hem de mantenir. Per tant, aquest factor per nosaltres és superimportant i ens el volíem destacar sobretot. Un altre punt a evitar, doncs evitar missatges buits. És a dir, no repeteixis, doncs, per exemple, et trobem molt a faltar, missatges tristos, d'acord? Doncs ara expliquem coses importants, coses que puguin ajudar als nostres clients. Explicar què estem fent per ajudar-los, per exemple, doncs, si estem fent una neteja de les nostres instal·lacions per poder-los acollir el més aviat possible o explicar-los, doncs, quan vinguin a visitar-nos, recordeu que heu de portar mascareta o quins passos heu de seguir, d'acord? D'altra banda, ser neutre, és a dir, no difondre notícies o comentaris relacionats amb certes ideologies. Si nosaltres tenim una ideologia o una opinió, deixem aquestes opinions per al nostre perfil personal, d'acord? El nostre perfil empresarial ha de ser neutre i ha d'estar a l'escolta de les persones, d'acord? I d'altra banda, igualment, igualment important, evitar les fake news. Per exemple, nosaltres trobem una notícia o una informació, un post, d'acord, que ens sembla superinteressant relacionat amb la nostra empresa, però no contrastem la informació que es diu. Doncs malament, hem de contrastar la informació abans de publicar-la per evitar doncs, malmetre la nostra imatge de marca, sí? D'altra banda, evitem ara mateix doncs, les ofertes i rebaixes així molt salvatges, no? Doncs per això ja tindrem temps. Ara doncs, estem en un moment encara que comencem a estar desconfinats, és un moment en què encara doncs, hem de vigilar amb el que diem, d'acord? I per tant, les ofertes i rebaixes, nosaltres us aconsellem aquestes salvatges doncs, que les deixeu per una miqueteta més tard, d'acord? I per últim, la responsabilitat social corporativa, tan important explicar el que s'està fent, però explicar-ho sense repetir-se, d'acord? No cal cada dia dir nosaltres som una superempresa perquè hem fet això i nosaltres defensem aquesta mesura, etcètera, d'acord? Això ho podem dir un cop, després intercalem amb altres tipus de comunicacions diferents i si volem ho repetim al cap de 15 dies o 3 setmanes, però no cada dia, d'acord? La gent no necessita veure, ui, pobreta, l'empresa que està fent això, moltes gràcies, d'acord? Nosaltres estem al costat de les empreses, de les persones, i els expliquem què fem, però sense repetir. I doncs ara veiem què cal publicar no? En xarxes socials. Doncs en xarxes socials és important dirigir-te al teu target, sempre tenint en compte la situació en què ens trobem, d'acord? Com hem explicat, doncs què estem fent ara, què està passant. Sempre publicar amb empatia i, per exemple, doncs, ensenyar el costat humà de l'empresa. Doncs, si, per exemple, nosaltres podem explicar que seguint les mesures de govern doncs, ja ens hem reincorporat al despatx, però per garantir la salut dels nostres membres de l'equip doncs, hi ha una altra part doncs, que segueix a casa fent telefeina. També podem agrair a l'equip doncs, per haver estat al costat de l'empresa i haver mantingut tota la seva energia durant l'època de confinament, etc. D'acord? Doncs missatges positius, sempre. Un altre tipus de contingut són el branded content, d'acord? És contingut útil. En aquest cas, per exemple, imaginem-nos que nosaltres som una botiga de llenceria, m'invento, i que venem mitjons, val? Però clar, ara mateix doncs, encara està una mica limitat al tema de la venda i tal, doncs nosaltres li expliquem als nostres clients amb un vídeo, per exemple, mira, jo t'ensenyo com cosir aquest foradet que tens al mitjó del teu mitjó preferit perquè dintre de poc ja puguis tornar a comprar la nostra botiga i mentrestant puguis seguir-ne gaudint a casa. Doncs són missatges, continguts, que són relacionats amb el teu producte però que són útils per les persones i que inclús poden seguir a casa,
D'acord? Un altre punt de, que he publicat doncs, són què fas, no? Demostra què fas, per exemple, si fas servei a domicili gratuït, si tens un servei d'urgències, etc. No? Doncs donar una mica aquest valor afegit als teus productes i als teus serveis. Seguim amb el tema d'innovar. Doncs atreveix-te a innovar, publica contingut nou, com per exemple, tornem al cas que era TikTok, però sempre intentar que no es malmeti la imatge de l'empresa. En aquest sentit, nosaltres us convidem a innovar, pot ser que no sapigueu com fer-ho, doncs podeu investigar què fa la vostra competència, no només d'Andorra, sinó també de fora d'Andorra, i sempre doncs, investigar per inspirar-se, però mai copiar, d'acord? Sempre per ser fructífera el nostre pas aquest en la innovació és que siguem els primers en fer una cosa, d'acord? I que no anem a copiar el que fan, d'acord? Per exemple, si vosaltres us inquieta doncs estar endinsar-vos, per exemple, en aquesta nova xarxa social tan en auge com és TikTok, doncs penseu una mica en com van ser els inicis d'Instagram, en què les persones doncs tenien, les empreses deien no, jo a Instagram no estaré perquè això no funcionarà mai, jo em quedo amb Facebook, que en aquella època doncs era el que més funcionava com a xarxa social, que Instagram no tirarà. Doncs imagineu-vos com estem ara, que les empreses han tingut que menjar les seves paraules i ara estan a Instagram perquè s'han donat compte que de veritat és una xarxa social que funciona. Doncs no ens busquem limitacions perquè pot ser que TikTok també ho sigui, acabi sent com Instagram, d'acord? I per últim, què publiquen xarxes socials? Doncs moltes accions. Accions com, per exemple, concursos, jocs, reptes, etc. Val? Aquí us he posat uns asteriscos pel que fa a concursos i sortejos, d'acord? Tingueu en compte que si vosaltres voleu impulsar un sorteig, haureu de declarar a l'entitat reguladora del joc d'Andorra, val? En canvi, si feu un concurs, no. Com sabem si és un sorteig o un concurs? Doncs un sorteig, per exemple, és quan nosaltres traiem un paperet d'una urna i diem ha guanyat tal, val? En canvi, en un concurs entra, per exemple, el talent de les persones. Si nosaltres, per exemple, diem, doncs mira, aquest concurs el guanyarà la persona que tingui més likes en la seva foto, doncs nosaltres ja estem demostrant, és un fet, que aquesta persona és la que té més likes. Per tant, no entra a l'ensar en el que és aquest concurs, d'acord? Una altra manera de fer concurs, doncs pot ser mitjançant, designant un jurat, que un jurat pot ser fet doncs, per els mateixos membres de l'equip de màrqueting o la persona responsable de l'empresa, etc., que decideix segons uns paràmetres que ha estat el guanyador, per exemple, doncs per la originalitat, la creativitat, el que sigui, d'acord? Doncs bé, aquestes són algunes de les nostres idees per publicar xarxes socials i ara passem doncs, a fer-vos alguns petits exemples d'algunes publicacions que nosaltres hem trobat interessants i que us volem explicar per si mai us pot donar idees, sempre busquem idees, no copiem el que fan els altres, però sí que ens podem inspirar del que fan. Doncs, per exemple, el que són jocs, tenim una òptica, d'acord? Doncs que va entretenir als seus seguidors mitjançant jocs d'aquest estil. En cap cas es deia compra unes ulleres, però sí que era una manera de fer-se com el seu aparador online, no? Doncs s'ensenyaven diferents models d'ulleres i es deia venga, endivina quin és aquesta marca, d'acord? Doncs això és una manera de fer veure a la gent, fer conèixer a la gent quins són els productes que tenim, d'acord? Sense dir compra, és una manera de fer que s'entretinguin amb nosaltres, d'acord? I és una manera també que sàpiguin quines marques disposem, d'acord? Doncs una idea que, per cert, també hauria pogut ser, per què no, un concurs, no? Nosaltres podem dir, doncs mira, la persona que encerti totes les respostes correctes guanya tal, d'acord? Clar que, evidentment, hem de vigilar, no? Perquè si hi ha 10 persones que encerten totes les preguntes, doncs haurem de preveure 10 premis, d'acord? Doncs una mica pensar en què podríem fer per ser originals i ensenyar els nostres productes sense dir, venga, compra, d'acord? Un altre exemple que us poso, en aquest cas és un repte, doncs és un gimnàs especialitzat en escalada d'Andorra, val? Que el que va fer és explicar doncs, que trobàvem molt a faltar
escalar a la natura o escalar inclús en el seu indoor, d'acord? Doncs què van fer? Doncs van agafar una imatge de quan ells tenien la possibilitat d'escalar fora, que és la seva expectativa, no? El que els agradaria fer, i la seva realitat era que escalaven a casa, no? Doncs que escalaven per les taules, que escalaven per les portes, i doncs s'invitava a la gent, als socis d'aquest gimnàs, a participar. Ensenya'ns tu com escales a casa, d'acord? Un altre tipus de joc i repte, doncs pot ser aquest que us posem d'exemple, un museu d'Andorra, que agafa un quadre de la seva galeria exposat, val? Per tant, ja s'està ensenyant quin quadre, un dels quadres que tenen en aquesta galeria, i es proposa recrear-lo a casa d'una manera creativa. I en aquest cas es recompartia en el seu Instagram, doncs, per fer més difusió i per crear continguts a partir de continguts que generaven els seus seguidors. D'acord? Accions solidàries i donacions també són accions que podeu fer online. Nosaltres us hem ficat aquests dos exemples. D'una banda, doncs, es va crear una subhasta benèfica en què qualsevol persona que creessi art podia participar, podia cedir alguna de les seves obres, i en aquesta subhasta que es feia ja online, doncs es pretenia recaptar diners per en contra de la Covid-19, i com veieu, doncs va tindre molt bon resultat perquè es van aconseguir més de 10.000 euros, no? I d'altra banda, doncs altres tipus de maneres de ser solidaris que inclús barregen el que és la formació, no? En aquest cas, en lloc de fer una formació gratuïta, doncs es diu, doncs aquesta formació val 2 euros, per exemple, però que sàpiguis que aquests 2 euros van destinats a la lluita en contra de la Covid també, d'acord? Doncs una mica ser creatius per afegir valor a la marca. Una altra manera, doncs, és educar i entretenir amb recursos gratuïts, com és, per exemple, la webinar que estem fent ara, d'acord? Doncs una manera d'explicar als nostres seguidors que estem presents per ells. Per exemple, si nosaltres tenim un centre d'estètica i sabem que hi ha llista d'espera, doncs potser podem fer un vídeo explicant com fer-se un automassatge per alleugir potser un dolor d'esquena o de peus, d'acord? I explicar, doncs mira, jo t'ensenyo com fer-t'ho tu, mentre no tingui hora, doncs per poder-te donar i poder-t'ho fer jo, d'acord? Per tant, són idees, doncs, que hem d'anar inclús educant i entretenint amb recursos gratuïts. Pel que fa als concursos i sortejos, tornem a recalcar la importància de definir si fem un concurs o un sorteig. En cas que fem un sorteig, recordeu que l'haureu de declarar. Si no el declareu, doncs us poden fer un toc d'atenció des del CRAF, inclús ficar-vos una multa, d'acord? I, doncs, per exemple, si vosaltres busqueu idees de concursos, doncs aquí us en posem dos. D'una banda tenim una idea de concurs de Facebook. En aquest cas és un concurs de text, val? És a dir, que es demanava als usuaris, doncs, ara que has estat tant temps a casa, segur que has detectat algun canvi que t'agradaria fer per estar més còmode a la teva llar, no? Doncs explica'ns-ho amb detalls i el que ens ho digui més detallat i sigui més creatiu serà el que guanyarà. Doncs això és una idea, d'acord? Una altra idea és un concurs, doncs, de fotos, val? En aquest cas, l'originalitat sobretot recau en que es va utilitzar un challenge viral, que un dels challenges més virals que hem tingut durant aquest confinament, que és el Pillow Challenge. No sé si el coneixeu, consistia en posar-se un coixí a davant lligat amb un cinturó i quedava com si fos un vestit moníssim, val? Doncs aprofitant aquest challenge que és viral arreu del món, doncs aquesta empresa va decidir llençar aquest concurs en què tu podies decidir si ja havies fet aquesta foto per participar en aquest challenge, doncs seguies les instruccions per participar al concurs i, d'altra banda, si encara no havies fet aquesta foto, doncs tenies l'opció de fer-la per poder participar també i poder guanyar, doncs, el premi en aquest cas. Val? Doncs una altra idea innovadora que, a més, en lloc de ser, doncs, algo nou, com és el concurs escrit que veiem aquí al costat, doncs és una idea que aprofita algo viral que ja existeix. D'acord? Els esdeveniments online. Doncs durant aquests dies no s'han parat de fer esdeveniments. Hi ha DJs que feien sessions a casa perquè les poguessis gaudir des de la teva llar, es feien concerts. Aquí, per exemple, a Andorra, doncs, hi ha la Onca, que des del seu Instagram, doncs, publica miniconcerts d'artistes, d'acord?
I en aquest sentit, important destacar els esdeveniments, no? Què passarà amb els esdeveniments? Doncs hi ha estudis que diuen que els esdeveniments acabaran sent híbrids, és a dir, que es barrejarà la gent en el propi esdeveniment, però també hi haurà parts online dins d'aquest esdeveniment, no? Doncs algo a tindre en compte. Els esdeveniments potser tardarem molt en viure'ls un altre cop, segurament ja no seran tan multitudinaris, d'acord? Però per això també s'introduirà segurament aquesta part online dins dels esdeveniments. Per tant, aquí una altra idea que podeu desenvolupar. I com a última idea, doncs us proposem un newsletter, d'acord, que no n'havíem parlat. En aquest cas, reprenem la idea del principi de si vosaltres voleu fer una pàgina web, penseu en que si voleu fer un e-commerce, com serà la vostra e-commerce en un futur? Voldreu introduir codis promocionals o cupons, com és aquest cas? En aquest cas, en aquesta newsletter es diu a les persones que la reben: mira, aquí t'envio aquest newsletter, tu com a client fidel meu pots entrar a la pàgina web i descanviar el teu cupó per tindre un descompte, d'acord? Si nosaltres no tenim pàgina web, doncs per què no fer-ho al revés? Dir, doncs mira, t'envio aquest cupó, quan tornem més a la normalitat, entre cometes, doncs pots vindre a la botiga i el descanvies també doncs, a la botiga, d'acord? Bé, doncs això són les idees que nosaltres us proposem. Els nostres consells. No sé, Fernando, si tu tens alguna cosa a afegir. No, jo per a part no. Vale. Doncs qualsevol dubte estem a la vostra disposició. Tanco el PowerPoint. Si algú vol preguntar alguna cosa, si teniu preguntes, ara és el moment d'obrir el torn de preguntes. Ho farem amb el chat, com sempre.